Definir les èpoques de la música és molt complicat. Definir què és classicisme. Classicisme és aquella música que fan Haydn, Mozart i Beethoven a la Viena de les acaballes del XVIII. És la música que es feia durant tot el segle en els palaus neoclàssics. Què vol dir neoclassicisme? Què vol dir el classicisme? L'estil galant, el rococó, aquelles línies suaus, aquelles melodies fàcils d'entendre, estructurades, simples, aquelles harmonies que volen dir alguna cosa, aquell discurs, la forma sonata, tot això podria ser l'estil clàssic. Però definir-ho i posar-li una data és prou difícil. Avui escoltarem dues obres de Mozart, de Haydn, i una obra de Montse Vidal. Les obres de Haydn i Mozart, notareu les frases equilibrades que hem parlat abans, el sentit harmònic. Les dues obres són per a flauta. Una és la serenada de Haydn, famosíssima, i l'altra un duo gairebé concertant, basat en un trio Kegels 548, si no recordo malament, de Mozart. Els flautistes es passen la vida arranjant Mozart perquè Mozart odiava les flautes arran d'un malentès amb un flautista que li devia molt de diners. Els músics són persones. Montse Vidal va ser un guitarrista molt famós pel cognom, se suposa, d'orígens catalans, però que va viure a París durant els finals del segle XVIII. És l'encarregat de portar l'escola guitarrística fins a un nivell de perfecció bastant gran. Thank you.
Thank you.